Porter Puigmorens compta amb el 100% de les pistes i sectors oberts, amb una qualitat de neu inigualable. Tenim els nous remuntadors, el desnivell és tot obert, els 900 metres, des de dalt la mina fins a baix al poble, i la veritat és, ja ho veieu, la qualitat de neu és excel·lent. Tenim més de 2 metres a dalt a la mina, i tot i que a l'inici va ser una mica justet, ja sabeu que les nevades van venir per on van venir, van arribar de Llevantada i Port del Comte, Vallter, totes aquestes estacions se'n van beneficiar, nosaltres no tant. El que és de la segona meitat en aquí de la temporada està sent molt bona per nosaltres. Una de les novetats destacables d'aquesta temporada és el punt d'informació de l'estació, obert al carrer Espanya 41 de Puigcerdà. La idea és tenir un aparador de Porter Puigmorens al bell mig de la capital de la Cerdanya, a 15 minuts de l'estació. Ha funcionat força bé a nivell d'informació, la gent entra, demana quines promocions teniu, demà quin temps farà, és a dir, serveix pràcticament gairebé per tot, i estem molt contents del funcionament que està tenint. Una altra de les novetats és aquest iglú que hi ha darrere meu, que és la Sala Orsac, és una mena de local on la gent pot fer l'entrepà, o hi ha unes màquines per treure's un suc o per fer un cafè, etc. I aquesta també és una de les novetats d'aquest any de l'estació, a banda d'un parell de detalls més tècnics, com pot ser canons de neu artificial nous, etc. En un principi, Porter Puigmorens té previst tenir obert fins al 2 d'abril. Al març segueix amb les seves promocions especials. 19 euros el forfait per estudiants, de dilluns a divendres. Això sí, han de portar el carnet universitari que ho justifiqui. També tenim els descomptes que apliquem. Som l'única estació de Cerdanya que ho fa, el descompte a l'estació del túnel del Cadí, el direcció nord. Venen aquí, compren 4, nosaltres paguem el forfait. I sobretot el tema de les famílies, que ens funciona molt bé. Per exemple, per 4 persones d'una unitat familiar estem cobrant 100 euros i de 3,75. La veritat és que el preu està molt bé. Trobareu tota la informació sobre aquestes promocions i altres aspectes de l'estació a la seva pàgina web, www.porter-puigmorens.net. Hi ha la nostra pàgina web, que és fàcil, és les 3 W habituals en porter-puigmorens.net. Facebook, l'Instagram, que l'utilitzem més per fotografia, no tant per donar informació, i el Twitter, que és l'eina Facebook, Twitter i web, que són les eines que utilitzem habitualment per donar informació de l'estació.